Dies que avui les jornades no van de descentralització, malgrat el títol, sinó jo crec que van de com recuperem la confiança en les institucions. Unes institucions que es van pensar, no?, o es van constituir fa uns quants segles, i ara mateix tenim societats molt més complexes, societats a més on segurament en el moment actual la proximitat és un dels valors més importants per poder donar resposta a les necessitats que té la ciutadania, i en aquest sentit això no vol dir que ens quedem només en l'escala de barri, vol dir que hem de pensar la ciutat metropolitana, una ciutat metropolitana que jo crec que si pensem en termes mediambientals, de mobilitat, de llocs de feina i de més, Barcelona no es pot pensar sense pensar-ho de manera metropolitana, i pensar aquesta descentralització, no?, o aquesta via per poder recuperar la confiança en les institucions, això implica repensar els nostres ajuntaments, implica també repensar la governança d'allò que han de fer els ajuntaments, però implica també pensar com incorporem la ciutadania en la presa i execució de decisions. Aquí, com comentava abans, doncs com repensem la governança dels districtes a partir de l'elecció directa dels consellers i conselleres, que de fet demà tenim un debat amb els diferents grups polítics, com pensem també un govern metropolità sense perdre les diferents escales, escala barri, escala districte, escala metropolitana, i com això ens ha de servir per un dels grans reptes que tenim ara mateix. Una és per la cohesió social, per la lluita contra les desigualtats i sobretot també per caminar cap a una radicalització democràtica de les nostres ciutats i de les nostres metròpolis. I amb això ho deixo. El que sí que volia demanar-vos és, com que en realitat moltes vegades quan pensem en descentralització pensem, no?, o els últims que ho van pensar de manera global va ser als anys 80, crec que avui el repte que tenim és desfer-nos d'aquells marcs mentals en els que pensem habitualment la descentralització, fer-ho a partir del que hi ha, de les ciutats i les societats que tenim ara mateix, i posar-li molta imaginació, creativitat realista per poder pensar això, com hem de construir una descentralització de la ciutat metropolitana avui en dia a Barcelona. I sense més, us deixo ja amb la taula. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies, Gala. Sense més, passarem a la primera taula de la jornada, precisament intentant dotar de contingut aquesta necessitat que ens trobem en l'actualitat, no?, de poder com articular les diferents escales de govern, des d'allò més pròxim, des del carrer, des dels barris, fins als reptes metropolitans i regionals que té la ciutat. Per intentar posar preguntes i una mica d'anàlisi en aquests aspectes, hi haurà tres ponents en aquesta primera taula. A la meva esquerra hi haurà Mariona Tomàs, que és sociòloga, doctora en estudis urbans a Montreal, on va desenvolupar la seva tesi precisament sobre el procés de reforma de metropolitana en aquella ciutat, i actualment és professora de Ciència Política a la Universitat de Barcelona i membre del grup de recerca en estudis locals. A la meva dreta tenim Joao Seixas, que ve de Lisboa. Va ser un dels experts i assessors també en el procés, en el recent procés de reforma administrativa de la ciutat de Lisboa, que precisament introduïa aquests dos elements d'una forma molt clara, no? Què passa amb els barris, com dotar i reforçar aquest nivell de proximitat, però sense oblidar els reptes metropolitans en aquelles polítiques que són necessàries, no? Per també compartir una mica els aprenentatges, ara que tenim una certa distància d'aquella reforma, doncs crec que serà molt interessant per això. I després, finalment, jo mateix faré una intervenció sobre l'estat actual de la descentralització a Barcelona, apuntant alguns reptes en els diferents àmbits de la descentralització en el moment actual. Jo em dic Marc Martí i treballo a l'Institut d'Estudis Regionals i Metropolitans de Barcelona, porto l'àrea de governança i polítiques públiques
i soc doctor en polítiques públiques. Sense més, comencem amb la taula. Mariona. Bé, hola, bon dia a tothom. La meva presentació té com a objectiu donar aquesta dimensió metropolitana al debat, no? Intentar una mica com s'articula aquest debat en el fons sobre quina és la mida ideal per la democràcia per una escala metropolitana. Llavors primer introduiré aquest debat a nivell teòric i després ho lligarem al cas concret de Barcelona, a veure com els diferents models de governança metropolitana, com aquest debat de la descentralització i de la democràcia també ha tingut la seva evolució en el cas de Barcelona i una mica plantejar quins són els reptes ara o quines serien un dels debats que sorgeix. Val? Llavors, molt breument, perquè no em vull allargar, diguéssim que a escala metropolitana, en el sentit que hi ha diferents municipis, no?, que comparteixen un mateix espai, la pregunta és com governem això, no?, i com articulem un dels debats principals, que és el democràtic. Llavors, hi ha diferents respostes en aquest debat, d'aquesta traslació política de la governança metropolitana. Una, en un extrem, que és el corrent reformista, que va dominar més a principis del segle passat, però que encara s'implementa, per exemple, la reforma a Montreal o a Dinamarca, que encara s'ha fet recentment, és aquesta idea que quan més gran les unitats, més eficients són. És a dir, que tants municipis, la fragmentació institucional és un problema perquè costa de cooperar, perquè els municipis moltes vegades no volen cedir competències, etc. I que per tant el millor és crear unitats polítiques grans. Val? I que amb els reptes metropolitans el que és adequat és tenir una escala més gran. Llavors això es pot fer de dues maneres. O agafes tots els municipis i els fusiones, és a dir, com es va fer en les ciutats canadenques, això recentment, l'any 2000, a Toronto, a Montreal, a Ottawa, etc. És una solució que Europa es veu com antiga, perquè va dominar molt als mitjans del segle XX, però és una solució encara, agafem i fusionem tots els municipis, no? Que té certs problemes, no? Ja ho veurem després, de costos polítics, etc. I també democràcia. Ara, per exemple, a Toronto hi ha un debat important, que és que després de la fusió el nou alcalde ha volgut canviar el nombre de representants per districte. I ara hi ha tot un debat a Toronto perquè vol reduir el número de... O sigui, després de fusionar diverses fusions a Toronto, que s'han fet al llarg del temps, l'última l'any 98, ara el nou alcalde vol reduir el número de consellers a la ciutat. Llavors ara hi ha tot un moviment ciutadà perquè la gent no vol... O sigui, si s'ha anat, diguéssim, reduint el número de... S'ha anat eixamplant el número d'habitants per representant, perquè cada vegada la ciutat és més gran, ara aquest nou alcalde vol encara fer menys consellers. No? I ara hi ha tot un moviment ciutadà que està reclamant que no, que es mantingui la quota de representants per habitants, no? Perquè si no la sensació és que estan massa lluny els representants. Bueno, aquest és un dels debats, no? La proximitat o no de representants polítics. Aquesta és l'opció hard, diguéssim, la fusió. L'altra opció és mantenir l'autonomia municipal i el que fer és fer un govern metropolità de segon nivell, però fort políticament, és a dir, amb elecció directa, amb competències exclusives i amb bon finançament, no que depengui de les transferències, per exemple el cas ara de Londres, sinó que tingui capacitat impositiva i de recollir taxes. Amb aquesta idea s'entén que es podrà aconseguir una àrea metropolitana més equitativa, perquè es tindran els recursos per poder redistribuir els serveis, però també el cost d'aquests serveis. Hi haurà una bona qualitat democràtica perquè al final la gent escollirà directament els representants metropolitans i alhora que els seus representants locals, perquè en aquest model tu esculls el teu alcalde però també esculls un alcalde metropolità i que serà més eficient perquè es poden garantir millor la prestació de serveis. Val? Per tant, aquest és un corrent, diguéssim, en un extrem que força, diguéssim, la cooperació, que pensa que a escala metropolitana ha d'existir una entitat forta a nivell polític i que ha de ser un àmbit de govern, no? I amb aquestes garanties d'elecció directa, finançament, etc. Amb aquesta idea de que lo gran és millor, no? Bigger is better. A l'altre extrem sorgeix també com a reacció l'escola de l'acció racional, que al contrari el que diu és que no es pot imposar la cooperació i que a escala metropolitana cada municipi competeix per atraure els seus habitants, per prestar els millors serveis i per tant l'àrea metropolitana és una mica com un mercat i que per tant no es pot imposar. Si s'imposa, si es força la cooperació, crear un govern metropolità, etc., això va contra l'autonomia local
i a no dir les fusions, per exemple. No? No, és un moviment que és contrari a que s'ajuntin municipis i que es limiti l'autonomia, perquè s'entén que és l'escala, la petita escala, el que garanteix aquesta proximitat amb el teu representant, no? La mida més petita facilita doncs, que tu trobis els teus representants polítics doncs, pel carrer, que tinguis més facilitat d'accés i que, al fons, la mida petita et garanteix també uns millors serveis, són més eficients, etc. Per tant, a escala metropolitana refusa qualsevol que et forcin a cooperar. Si tu vols, per la prestació d'un servei, doncs, fer una mancomunitat, per exemple, una cosa així, d'acord, però ningú et pot obligar, diguéssim. Durant molts anys, aquests dos corrents teòrics doncs han estat oposats i encara és un debat que continua, diguéssim. Es fan estudis. Quina és la mida ideal, no?, per la democràcia? Quin nivell, quin és el llindar òptim? 20.000 habitants, 10.000 habitants? I es fan múltiples estudis per demostrar que no, que és millor municipis grans i àrees metropolitanes amb governs metropolitans, o estudis contraris que demostren que no, que les fusions, per exemple, a Canadà han estat un desastre, que han portat més costos, que més insatisfacció ciutadana, etc. No? Per tant, és una tensió que existeix, malgrat que diguéssim que el debat ja porta gairebé 100 anys. Llavors, des dels anys 90, una mica la idea, amb el context de globalització, etc., és més que al final ni una cosa ni l'altra. Que en un nivell, en una escala global, en què les ciutats ja no competeixen, sinó que són les àrees metropolitanes, al final s'ha de trobar una manera de cooperar, una manera de trobar mecanismes flexibles de cooperació que incloguin també altres actors privats i que, per tant, s'intenti trobar una manera de cooperar, ni imposant un govern metropolità ni deixant que els municipis vagin al seu aire i que cadascú faci la seva. Va intentar aquest terme mig, no? I bé, una mica és en el context més d'això, de les ciutats globals o de les àrees metropolitanes globals. I una manera de fer-ho doncs, és, per exemple, amb la planificació estratègica. Trobar aquests mecanismes més flexibles doncs, per compartir una visió metropolitana sense que això impliqui uns canvis, no?, institucionals forts, que seria el primer corrent. Llavors, això dona peu a quatre models de governança metropolitana que estan ordenats segons si són més, impliquen més canvis institucionals o menys. Per tant, en un extrem, i és una mica el que he dit abans, en un extrem trobem els governs metropolitans, ja sigui perquè es fusionen tots els municipis o es conserven i es fa aquesta coordinació metropolitana, i a l'altre extrem trobem fórmules més soft de cooperació, que és cooperació voluntària, les associacions de municipis o la planificació estratègica. Això no reclama cap reforma, això ho fan voluntàriament els municipis o s'inclouen altres actors també. Llavors, entremig, al final és el que és més habitual, que el que es troba més a les aglomeracions, al final urbanes, que són agències metropolitanes per un tema. És a dir, transport, residus, aigua, doncs creem una agència que tracti aquest servei, no? Només centrada en un dels serveis, per aquesta escala més global d'un govern metropolità. Però això és al final el que abunda més. O l'altra opció és que al final la coordinació metropolitana te la fa ja un govern que existeix, un àmbit de govern, ja sigui doncs una província o una comunitat autònoma, per exemple, el cas de Madrid, no? Que al final ho fa la comunitat autònoma, ja fa aquest lideratge metropolità. No es crea un altre, ja ho fa aquesta instància govern. Llavors, una mica aquests són els diferents models. Al final, bé, no hi ha cap fórmula que funcioni per cada cas, perquè cada aglomeració té les seves històries i les seves rivalitats, etc. Però sí que una mica cada model té els seus avantatges i inconvenients. Quan són models més així soft, més de cooperació, això va bé perquè són més flexibles, i a més la realitat metropolitana canvia constantment i per tant és més fàcil adaptar-te, no?, d'incorporar nous membres, etc. I és una iniciativa local, és a dir, això ho fan els municipis voluntàriament, no és que ningú els imposi, heu de formar part d'aquesta estructura metropolitana, no?, com a vegades passa. Per tant, això, doncs, a priori, doncs, és més fàcil que estigui ben rebut. El problema és que, primer, que això, al ser consensual, pot quedar-se bloquejat només que un dels membres abandoni o el lideratge es perdi, etc., i que també té menys capacitat d'impacte, perquè normalment aquest tipus de fórmules no tenen o competències vinculants o són iniciatives però que no poden tenir un impacte real, no? Perquè no poden aprovar polítiques que siguin importants, no?, determinants. I quan al contrari crees estructures metropolitanes, governs metropolitans, és una mica el contrari. Aquí ja no veig que no s'acaba de veure, però
tens aquesta millor coordinació i visió global i pots impactar molt més en temes de mobilitat, de medi ambient, etc. Si tu tens les competències, doncs pots aconseguir, no?, els teus objectius. Però, clar, són molt més difícils de crear. Normalment, això els municipis no demanen de crear governs metropolitans, per tant, és una decisió, sigui autonòmica en el nostre cas o els d'estat en altres països, depèn del model que tens de país, i té molts costos polítics perquè genera molts conflictes. El cas de Montreal és un exemple. I també aquest tipus d'estructures, una mica d'eco, aquest tipus d'estructures queden a vegades desfasades amb la realitat, no? Costen molt de crear i una vegada es creen costa molt de canviar. I llavors la realitat metropolitana es va ampliant perquè la tendència que tenim és que continua, el procés d'urbanització continua, és a dir, és una tendència que no para i per tant, bueno, tu tens una estructura en un àmbit però la realitat metropolitana és més gran. Al final, el que us comentava, la majoria d'àrees tenen ni un extrem ni l'altre, sinó que tenen models intermedis. Llavors, el cas de Barcelona, bé, aquí tenim una foto, bueno, una cartografia d'una mica la part central de l'àrea metropolitana, són uns 600 quilòmetres quadrats, és a dir, equivalent al que és la ciutat de Madrid, 3,2 milions d'habitants, dels quals la meitat són la ciutat de Barcelona. 36 municipis actualment, segons la llei del 2010 de l'àrea metropolitana. Com ha evolucionat l'àrea metropolitana? Bé, això ho faré molt, molt breument, perquè si no em podria allargar molt. Però diguéssim que hi ha una primera... Ui, bé, sento, els... Hi ha una primera fase que existia la Corporació Metropolitana, es crea això en els últims anys del franquisme, que està feta per gestionar el Pla General Metropolità. Quan Pasqual Maragall esdevé alcalde de Barcelona, ell creu fermament en la ciutat metropolitana, ell creu que els reptes, i a més en aquella època no ho creia ningú, és la persona que veu clarament que els reptes s'han de... les polítiques han de tenir una dimensió metropolitana i ell intenta reforçar la corporació metropolitana i donar-li més entitat política. Però el seu model, i per això he posat aquí model ideal anglès, el seu model va paral·lel amb una descentralització de la ciutat de Barcelona. És en el moment en què es fan les primeres normes de descentralització, especialment Jordi Borges qui treballa amb això, i la manera de presentar aquesta descentralització a Barcelona és districtes, àrea metropolitana, Catalunya. És a dir, la ciutat de Barcelona queda diluïda, que és l'ideal del model anglès, el model de Londres. És que tens uns ajuntaments que allà són boroughs, que són barris, que tu esculls el teu alcalde de barri, però que qui té la competència realment de liderar els projectes metropolitans és, actualment és el Greater London Authority, és l'autoritat metropolitana d'elecció directa. Malgrat que Maragall no ho va dir directament mai, això de l'elecció directa, etc., sí que en el seu rerefons era una mica aquesta idea donar més poders als districtes i donar més poder a l'àrea metropolitana, no? En aquell moment la corporació. Era una mica el seu model que combinava aquestes escales. L'escala petita, no?, diguéssim, de representació i de proximitat pels serveis a una escala districte i l'escala dels reptes estratègics i dels grans temes a una escala metropolitana. Bé, tots ja sabeu que la corporació es va eliminar per múltiples raons i llavors això va donar pas al model aquest més fragmentat, que hi havia diferents estructures metropolitanes per diferents serveis. La de transport, la de medi ambient i després els ajuntaments es van mancomunar també. Val? Municipis amb nombre, nombre diferents, uns eren 30 i pocs, els altres eren 18, que és tot el tema de la zona 1, zona 2, dels 18 municipis de l'entitat metropolitana del transport, no?, que avui encara heretem una mica aquesta estructura, i la mancomunitat de municipis. Durant molt temps, bueno, van conviure aquestes tres estructures. Les dues, la del transport i la de medi ambient, són creades per llei del Parlament de Catalunya. Són les lleis del 87, les LOT, les lleis que creen les comarques. No és una part d'aquestes LOT. Durant molt temps hi ha aquest escenari més de fragmentació, fins que, també amb el canvi, el primer govern tripartit, etc., els ajuntaments de l'àrea metropolitana, especialment els del Baix Llobregat,
comencen a reivindicar que, bé, que aquesta separació, no, múltiples agències, no té molt sentit, que al final necessiten una coordinació i que volen recuperar les competències en urbanisme, perquè les LOT havien eliminat les competències d'urbanisme dels ajuntaments. Bueno, tot el que al final es crea aquesta idea més de cooperació des de baix, els ajuntaments creen el Consorci de l'Àrea Metropolitana, es fa el Pla Estratègic Metropolità, que salta d'escala, de l'Ajuntament de Barcelona salta a una escala metropolitana, i al final, bueno, una mica s'acaba pressionant la Generalitat, que al final el Parlament de Catalunya aprova la llei de l'Àrea Metropolitana el 2010, en l'últim plenari del segon tripartit amb José Montilla ja com a president de la Generalitat. Val? Per tant, tota una llarga trajectòria que reflecteix una mica el que hem vist abans, que combina moments de governs metropolitans amb moments d'aquesta fragmentació. Què fa la nova AMB? Recupera els serveis que ja li venien de l'entitat del transport, la del medi ambient, etc., és a dir, residus, aigua, transport públic, recupera urbanisme, i ara per això s'està fent el pla director del PDU, el pla director d'urbanisme, i desenvolupament econòmic i cohesió social, que això és una mica la novetat. Normalment les àrees metropolitanes fan competències que tenen més a veure amb el territori, això, urbanisme, medi ambient, etc. I darrerament els governs metropolitans que s'han creat a Europa introdueixen ja aquesta dimensió de cohesió social, etc. Això és bastant recent. A Anglaterra, a Itàlia, a França, les noves estructures metropolitanes que s'han creat ja comencen a incorporar aquesta dimensió social. Aleshores, molt breument, què passa avui a, bueno, així, grans trets? És cert que l'AMB no deixa de ser el centre d'una regió metropolitana més àmplia i, per tant, tenim 36 municipis, però el dia a dia metropolità és més gran i això genera alguns decalatges, com ara hem vist també amb tot això de l'anunci, no? Que la zona 2 passa a ser zona 1, i, bueno, llavors què passa amb els municipis del Vallès, etc. Bueno, hi ha tota aquesta realitat que el fet metropolità és més ampli que l'institucional, i que hi ha altres entitats metropolitanes, com l'Autoritat del Transport Metropolità, que de fet és la que s'ocupa del transport, les comarques, la Diputació, etc. Les competències són compartides amb els ajuntaments, amb la Generalitat, amb aquests ens supralocals, per tant això a vegades porta a duplicacions, que ens trobem agències de desenvolupament econòmic tant locals com metropolitanes, coses així, duplicacions, i amb un finançament que ve sobretot de transferències i una part de taxes i tributs. Val? Per tant, no és un govern metropolità ideal, no és una esfera que hagi estat apropiada per la ciutadania, queda una cosa molt allunyada, molt reservada a les elites polítiques, molt polititzada, però no en el sentit partidista, però no tant ciutadà. No entraré aquí, vam fer un estudi molt interessant, però que reflectia això, que la gent ni coneix què és l'AMB, ni té cap... Bueno, bueno, per ells és una cosa molt abstracta. I finalment, i amb això ara acabaré, amb el tema de l'acció indirecta. No? Hi ha 90 consellers metropolitans que depenen els diferents alcaldes de cada un dels municipis i de fet i després una proporció segons la teva població, excepte el cas de Barcelona, que té 25 fixos perquè això ho estableix la llei. És a dir, la ciutat de Barcelona té menys representació a escala metropolitana del que li tocaria per població. Val? La presidència de l'AMB, ara és l'alcaldessa de Barcelona i anteriorment també va ser l'alcalde, el Xavier Trias, però no és obligatori per llei. Això ho voten els diferents alcaldes. Per tant, a la llarga podria ser alcaldessa de l'Hospitalet o alcalde de Badalona, podria ser també el president de l'AMB o de Begues, si fos el cas. És a dir, no necessàriament ha de ser l'alcalde de Barcelona. Llavors hi ha el debat, i ara amb això acabo i ho lligo amb l'elecció directa també aquí dels districtes, etc. Bé, hi ha el debat sempre de i si s'hauria d'escollir aquests representants metropolitans, no? Per donar-li aquesta legitimitat, per fer doncs, que poguessin també augmentar el número de taxes i per tant donar-li aquesta legitimitat democràtica. Evidentment, els avantatges de l'elecció directa doncs, dones més visibilitat, dones més legitimitat, pots donar un rendiment de comptes a escala metropolitana, ara al final el rendiment de comptes és local, no? És l'alcalde que és escollit a les properes eleccions municipals i per tant el ciutadà tampoc no sap si això ho ha fet l'AMB o l'Ajuntament, etc. Al final és l'alcalde que talla la cinta sempre. No? I per tant, si s'escull a escala metropolitana, es pot fer una campanya de debò amb els reptes metropolitans, es pot tenir un programa electoral metropolità i una agenda política que sigui separada de la local, que ara no és el cas perquè al final marca els objectius municipals. I per tant, el lideratge metropolità seria a priori doncs, molt més fort.
els inconvenients que això requereix bé una reforma, no? Que per tant això té un cost no només econòmic, sinó un cost polític i que a vegades costa fer-ho entenedor. No? És a dir, per què es fan aquest tipus de reformes? Fer una bona pedagogia també d'aquest tipus de reformes doncs és complicat i jo que sé, en diferents casos doncs com el nostre no costaria, no?, d'entendre. I bàsicament un tema de resistències polítiques, perquè clar, estem parlant d'aglomeracions amb molta població que normalment es contraposen amb doncs, regions o estats, depèn del cas, i per tant això és un contrapoder i és un dels temes clàssics, no? De com tenir un alcalde metropolità, si tens una, no? un país o una regió, com li vulguis dir, doncs a 6, 7 milions, no? Això fa massa contrapoder. Avui, actualment, tenim uns casos a Europa, Stuttgart, Londres, Hannover, Manchester i Liverpool, i en teoria París i Lió s'havia d'implementar el 2020, que ara no està clar si s'implementarà aquesta elecció directa, però diguéssim, comença a ser una tendència a Europa minoritària, però es comença. L'únic que si mirem la participació, sí, ara ja, la participació que és una mica l'indicador, no? Un indicador que tenim, és una participació molt baixa. El màxim que hi ha hagut a Londres ha estat 46%, el màxim. Stuttgart va començar amb 60% i ha anat baixant fins al 47%, 48%. A Hannover les últimes són un 38% i el cas potser més paradigmàtic són les noves eleccions, que són recents a l'any passat, Manchester i Liverpool, un 29% i un 26%. És cert que a escala local no hi ha una participació tampoc molt més elevada, perquè a Anglaterra es vota molt poc a les eleccions locals. Però bé, això fa qüestionar la legitimitat, no? Que potser bueno, hem de pensar si a escala metropolitana el vot és un dels millors mecanismes per reforçar la legitimitat o no, o potser és una escala que demana altres mecanismes més de participació o alguna cosa que facin que la gent pugui apropiar-se d'aquest espai. Potser no és amb el vot, no ho sé, això és una reflexió a l'aire. No? Les dades no ens mostren que hi hagi una, bueno, una il·lusió massiva per anar a votar, diguéssim, a escala metropolitana. Llavors, per acabar, amb Barcelona, què passaria si féssim una elecció directa? Que hi ha dos escenaris. Un és una alcaldia metropolitana, per dir-ho així, una assemblea per 3,2 milions, però que això xoca amb una alcaldia de 1,6 milions. Sembla poc viable que pugui haver un alcalde de 3 milions amb un conviure amb un alcalde de 1,6. Diguéssim, bueno, el tema de legitimitat, de competència, rivalitat, faria difícil. No? Com l'alcalde metropolità pot imposar, diguéssim, o tenir idees més que l'alcalde de Barcelona? Seria una mica complicat. L'escenari 2, que és aquest model, no?, britànic, anglès, que en el fons Maragall és una mica el que pensava, és elecció directa dels districtes i elecció directa metropolitana. I per tant es perd l'elecció a l'alcaldia de Barcelona. Bueno, això és un altre escenari que evidentment no pot generar també molta polèmica i molt debat, etc. De fet, nosaltres vam fer un estudi i la gent, els ciutadans de Barcelona, no volien renunciar a una alcaldia, o sigui, a la seva alcaldia, val? Per tant, però una mica serien els dos models, no?, que pot haver-hi. Bueno, models no fer res, eh? Però vull dir, si féssim alguna cosa seria una mica. Per tant, cada un presenta problemes. I bé, això és tot, era una mica fer aquesta relació metropolitana i local. Gràcies. Moltes gràcies. A mi em toca fer una mica l'altra part. No? La Mariona ha presentat l'escala metropolitana, a mi em toca baixar el nivell de barris i sobretot el nivell de districtes. No, no m'identifico molt dintre de l'escola d'elecció racional, però crec que sí que hem de posar en valor quins són les aportacions dels districtes. No? Que per mi els districtes és la forma de que el govern local continuï sent govern local a les grans ciutats. No? Si el govern local sempre el definim per la seva proximitat amb els ciutadans, la millor fórmula que hem inventat fins ara per mantenir aquesta proximitat, per saber conèixer els tècnics que hi ha més enllà del 0-10 per part dels ciutadans, per poder confrontar directament amb els nostres representants que estan a l'Ajuntament, són els districtes. No?
I també per resoldre aquelles problemàtiques més quotidianes que té la gent, no? I ja sigui perquè els nens, els infants puguin anar segurs cada dia a la seva escola a partir dels camins escolars, ja sigui perquè els garatges no es converteixin en infrahabitatges o ja sigui perquè puguem muntar el millor possible la Festa Major, no? Crec que no hem d'oblidar mai, no? Si no al final ens fiquem en competències, eleccions directes, el sentit de tot plegat, no? Que per mi són aquestes tres conceptes que relacionen molt bé amb els districtes, no? Que són proximitat, que és convivència, no? Facilitar la convivència, el viure en comú a les ciutats i la quotidianitat. Dit això, el que m'agradaria plantejar és una mica quins elements hem de tenir en compte si volem aprofundir en el procés de descentralització, no? I aquí, per una banda, no, hem d'oblidar que hi ha un conjunt d'elements que estan interrelacionats, però que hem d'explorar una mica més a fons i que tampoc no podem tocar molt un sense que se'n ressenteixi l'altre, no? Des del nostre punt de vista, serien aquests cinc elements. Hi ha una dimensió de legitimitat política dels districtes, que té la vessant representativa, els consellers i conselleres, els presidents del districte, però hi ha una vessant fortament participativa, que és a través de la qual s'estructura la relació entre l'administració municipal i els seus ciutadans i el govern municipal. Hi ha una altra dimensió organitzativa, tot això com s'estructura a nivell d'administració pública, quina és la relació entre els districtes i les diferents àrees, com s'organitzen internament els districtes. Una vessant, òbviament, financera, és a dir, per molts recursos humans i ben organitzats que tinguin els districtes, si no tenen els recursos adients per fer-ho, no poden desenvolupar les tasques que tenen encomanades. I també una vessant territorial, que és quins són els límits quins han de ser els límits dels districtes, no? Per respectar tant elements d'identitat com elements de funcionalitat de la pròpia administració pública. I finalment, una normativa que ho estructuri, que sigui clara i que reguli aquests diferents elements. Cada un d'ells, al llarg de les jornades, hi haurà una taula específica per aprofundir, però creiem important, almenys en aquest inici, poder veure-les totes en conjunt, no? I assenyalar algun dels reptes en cada un d'ells. Respecte a la divisió territorial de Barcelona, el primer que hem de dir és que sabem molt bé, que aquest no és un debat nou, val? Que aquest ve bastant antic. De fet, els primers districtes, que en el seu moment es deien quarters, venen del 1770, i aquestes divisions han anat canviant en el procés, per una banda, en el procés d'urbanització i expansió de la ciutat i els canvis d'escala que ha anat fent, primer des del nivell de ciutat vella, després amb la construcció de l'Eixample, l'annexió dels diferents municipis del Pla de Barcelona i també, finalment, amb aquesta visió inclús més metropolitana en l'última fase. Com a curiositat, no? Aquest és pròpiament el primer mapa de districtes, quan es diuen realment districtes, en el procés d'expansió a la Ciutat Nova, que ja teníem els 10 districtes, no? Perquè era una limitació imposada des de la legislació estatal, que curiosament s'ha mantingut fins ara, i els noms venien sobretot dels principals equipaments que hi havia en cada un d'ells. Després ha anat havent-hi reformes durant la República, la dictadura, i finalment la gran reforma, el gran salt en la divisió territorial dels districtes, que és la divisió que tenim actualment, és la del 1984, no? Que ens feia referència a la Mariona, no? Llavors aquí, en la ponència de centralització capitanejada pel Jordi Borja
amb propostes tècniques que venien també del moviment veïnal, fetes per l'Anna Labart, amb experts com Joaquim Clusa, Enric Lluís Casasses, etc. I sobretot amb un ampli procés de debat, es van debatre tant les divisions dels districtes, i aquí hi havia diferents propostes. De fet, la proposta de l'equip de govern és una mica diferent del que tenim actualment, no? Si us fixeu en la part de Montjuïc, a Poble Sec, no? Era dintre el districte de Ciutat Vella, no existia el districte de les Corts, que sobretot amb les negociacions amb Convergència i Unió, que reivindicaven l'existència d'un districte de les Corts, i també la divisió de l'Eixample, doncs finalment hi va haver un consens per unanimitat d'establir els actuals límits de la ciutat, que com bé coneixem són aquests, no? I l'última divisió o institucionalització de la divisió ha sigut els barris en el 2006, no? Que aquest afegeix un nou element de complexitat, i que els barris ja existien òbviament abans, però el procés d'institucionalització dels mateixos ha tingut també repercussions en com es pensen també les polítiques i com s'estructuren els propis districtes, això, amb aquesta perspectiva més de barri, no? Crec que la dimensió territorial a hores d'ara està bastant assentada, és poc qüestionada, i el debat sobretot es centra en la relació entre els diferents nivells, tant a nivell de barri com districte, de ciutat i de metròpoli. La següent dimensió és la normativa, i aquí s'ha de destacar, no? Hi ha una legislació estatal que estableix el per què hi han d'haver els districtes, i aquí és el tema, els dos motius principals de per què hi ha d'haver districtes és la gestió desconcentrada i la participació ciutadana, però l'interessant és el que especifica la Carta Municipal de la Ciutat, que va més enllà d'aquests dos elements, no? I afegeix la correcció de desequilibris dintre la ciutat, i aquest és un element molt important, i el segon, la representació d'interessos diversos dels barris i les zones del municipi, no? I finalment, la Carta Municipal no es centra només en els temes d'unitat de govern i de gestió, sinó que afegeix temes d'eficàcia, de coordinació i solidaritat respecte a aquest procés. En altres, la diferència respecte d'altres ciutats és que la delimitació dels propis districtes en les ciutats federals, en Berlín, Viena o en els casos de les grans ciutats franceses, els límits dels districtes estan regulades no per la pròpia ciutat, sinó per a nivells superiors estatals, no? Que això també els dona més seguretat en els districtes respecte als canvis de govern en el Consell Municipal. La següent dimensió a tenir en compte, no?, quan abordem una nova onada descentralitzadora, és la dimensió organitzativa. Una mica què fan els districtes, no? I aquí el curiós és que no ho sabem molt bé exactament què fan els districtes, o almenys a nivell normatiu, el que es desenvolupa de la Carta Municipal, el que especifica són aquests dos grans calaixos, són la participació ciutadana i competències a nivell de gestió, no? I després estableix un procediment de com delegar noves competències o també a vegades recentralitzar-ne algunes, no? Com ha passat durant aquests 30 anys, no? I aquí segurament l'element més enginyós va ser no determinar les competències per matèries, com estaríem acostumats o com especifica la llei de bases de règim local, sinó per funcions, no? Funcions de caràcter decisori, de gestió, consultives o de control. Però no trobem un llistat que ens especifiqui quines
són les competències dels districtes o quines són concurrents, quines són exclusives, que és la forma més tradicional de delimitar les competències. Crec que això ha donat una gran flexibilitat al procés de descentralització en el cas de Barcelona, però també una gran complexitat i poca claredat en funció de què han de fer exactament els districtes. Una altra forma de veure què fan els districtes és veure la seva estructura interna. Aquí a nivell, bàsicament, l'estructura bàsica, i ho sabeu molt bé, és estar dividida en tres direccions: la direcció de serveis generals, la direcció de serveis a les persones i al territori i la direcció de llicències i espai públic. No? I aquestes tres direccions no han variat des dels anys 80, que es va fer el procés de centralització actual. En aquest aspecte, a mi m'agradaria com enfatitzar una cosa, és a dir, que els districtes en els diferents moments han servit per fer una reforma important administrativa del propi govern municipal. És a dir, no només gestió de proximitat, sinó també en els canvis en les maneres de fer dintre el propi govern municipal. En els anys 80 el que es parlava és del procés de desburocratització que suposava tenir unes unitats que ja no depenien jeràrquicament, no?, de determinades àrees dintre l'Ajuntament. No? I això va ser un pas important en la reforma de l'administració local. Durant els anys 90, el que no hi havia inicialment en aquesta estructura i que es va afegir llavors va ser la gerencialització, no?, que va passar en els districtes i en el conjunt de l'administració local en aquell moment, no?, per poder separar millor i fer més eficient, més eficaç l'administració municipal amb la introducció dels gerents. Hem de pensar, doncs, quina és, no?, si iniciem una nova onada descentralitzadora, també quina és la reforma administrativa que ha d'acompanyar aquesta descentralització. I jo crec, una mica apuntant el que comentava la regidora, és que ens hauríem de centrar potser més ara, no tant en els nivells superiors com en els nivells inferiors, especialment la direcció de serveis de les persones i el territori. Una mica de calaix de sastre que aborda un munt de coses, gent gran, joves, cultura, participació, etc., però que segurament és el qui batalla cada dia i es troba amb les complexitats en els barris, amb un gran coneixement del que està passant als barris, i hi ha hagut innovacions importants en aquest àmbit. No? És a dir, que si volem administracions obertes, innovadores, etc., potser hem de pensar també els districtes com a espais d'innovació, no? I innovació en la gestió pública que ve de baix i va cap a dalt. L'altre element, no?, que comentàvem anteriorment és l'element financer. La Carta Municipal estableix que el 15% dels recursos ordinaris han de ser gestionats pels districtes. Si mirem les despeses corrents en el pressupost, veiem que efectivament el 15% d'aquestes despeses estan assignades als districtes de la ciutat. I si analitzem les despeses dels districtes en funció de la població, aquí ha desaparegut l'altre eix que tenia, és relacionar la despesa que té cada districte en funció de la població que té cada districte, ens adonem que hi ha alguns criteris diferents en funció del districte. Per exemple, el districte de Ciutat Vella té molta més despesa de la població que té, perquè ha d'assumir unes funcions de centralitat. Altres districtes, com Sarrià-Sant Gervasi, tenen menys despeses
de les que hauria de tenir per població i altres districtes com Nou Barris en tenen més. Per tant, s'intueixen ja alguns criteris redistributius, com passa en altres ciutats, però que no queden exactament clars en funció de què es fan aquesta redistribució. No? I clarificar aquests elements redistributius crec que és un altre element important. No? Comparat amb altres ciutats, el percentatge es mou en aquestes magnituds. En el cas de les ciutats italianes, entre Roma un 17%, o el que més recursos destina als districtes és Bolonya, gairebé un 26%, amb les dificultats que té mesurar això, perquè una cosa són despeses, després podríem mirar inversions, que seria un altre capítol clau, també des d'aquest concepte de redistribució. Finalment, el tema de l'àmbit polític, no? La dimensió política, assenyalàvem que hi ha dos elements, la representativa i la participativa. Ens centraré principalment en el primer. Actualment, com bé sabeu, el nombre de regidors de districte s'escull o es reparteixen en funció dels resultats electorals que s'han tret en aquell districte, i amb una forquilla crec que situa entre els 15 i els 23, segons districte, en funció de la població. Després és qui el Consell o el ple de districte escull el president de districte, que és diferent que el regidor de districte, que és escollit directament per part de l'alcaldessa. És a dir, el ple proposa el president de districte i l'alcaldessa ratifica aquest nomenament. Una particularitat de la ciutat de Barcelona és precisament tenir aquestes dues estructures sobreposades, la de president de districte i la de regidor de districte, que no passa normalment amb altres ciutats. Una altra particularitat de la ciutat és que no sempre qui ha aconseguit més vots en el seu districte és qui té la presidència d'aquest districte. No? I això és un element curiós, com ens mostra aquest gràfic. I l'altre element, òbviament, és no tenir l'elecció directa dels consellers i conselleres de districte, que és un tema que ja estava en la reforma dels 80, que ja es reivindicava, que continua la carta municipal, etc. i no s'ha pogut avançar en aquest sentit. Una qüestió que cada vegada, la de no tenir una elecció directa dels consellers i conselleres, és cada vegada més anòmal en l'escenari internacional. Això no és un mapa exhaustiu, però tots aquests punts són ciutats que ja escolleixen directament els seus regidors i regidores de districte. I clar, no és un tema només d'escollir, no? Sinó que escollir directament implica quin sistema electoral es pensa, quines són les funcions que hauria de tenir el ple i la presidència d'aquest ple. Nosaltres hem explorat una mica més en detall algun parell de ciutats, com Marsella, Milà, Hannover, amb configuracions diferents. No? Marsella i Hannover passaria, si hi hagués elecció directa, com a Barcelona, que s'escull els consellers però no s'escull directament els presidents. I en el cas de Milà hi ha una elecció directa tant dels presidents com dels consellers de districte. En el cas de Marsella veiem com sí que es manté, no, aquesta correspondència entre qui obté la major part dels vots a nivell de districte, qui assumeix la presidència d'aquest districte, que és el logo que teniu sota aquest arc. No? Cada un té un sistema electoral diferent. En el cas de Marsella és amb dues voltes i la segona volta en prima. Per això hi ha aquestes majories tan àmplies, que vol dir que qui guanya en segona volta obté com a mínim el 50% dels consellers en aquell districte. I una altra particularitat molt interessant del cas de Marsella és que la circumscripció
no varia d'elecció a elecció. És a dir, per l'elecció de districte, per l'elecció de ciutat i per l'elecció metropolitana, la circumscripció continua sent el districte, cosa que també té unes conseqüències sobre els debats, no?, molt locals que generen a la ciutat. Un altre cas seria el de Milà. Aquí hi ha una fragmentació política potser més pròxima a la que tenim aquí, però amb la generació de coalicions preelectorals, no? L'elecció directa de l'alcalde i l'elecció directa del president de districte fa que hi hagin agrupacions de partits preelectorals i que igualment es respectin aquí les majories en el tema de les presidències dels districtes, i alhora aquestes ciutats també tenen mecanismes de coordinació entre els presidents de districte i el govern de la ciutat. O bé s'obliga que els presidents de districte formin part del ple municipal, o bé hi ha una conferència de presidents de districte que negocia amb l'alcalde temes, per exemple, claus com són els temes pressupostaris. I aquí un altre exemple, com en el cas de Hannover. En aquest cas, doncs, també un altre element a tenir en compte, i hi haurà una taula per discutir sobre això, és el tema de les llistes, com han de ser aquestes llistes obertes, tancades, preferents, etcètera, etcètera. Una mica, si tenim en compte tots aquests elements, no, que hem anat comentant, a nivell, ens podríem preguntar a nivell internacional on es situa en termes de profunditat de la descentralització el cas de Barcelona. Està molt descentralitzada, és poc descentralitzada. Si recorrem als estudis que s'han fet, normalment més que grans calaixos de dèbil, mitjà i fort seria un contínuum, no?, de menys descentralització a més descentralització, on es conjuguen aquests diferents elements que hem vist, no?, financer, competencial, normatiu, etc. Però podem trobar com tres grans categories, no?, una categoria de dèbil descentralització és simplement allò que deia la llei estatal, no?, de desconcentració de determinats serveis i espais de participació. Un nivell mitjà, ja que no és un tema tècnic o participatiu, sinó que hi ha una autonomia, una major legitimitat política, i aquesta legitimitat política sobretot ve de l'elecció directa dels consellers o bé dels presidents, que serien els casos d'Amsterdam, Marsella o Milà. I finalment un nivell ja més fort, no?, molt propi de les ciutats federals, en aquests estats federats on l'estat federal correspon més o menys als límits de les ciutats regionals, que serien el cas de Viena, Berlín i Hamburg, on hi ha un major reconeixement legal, com he comentat abans, és a dir, que els districtes no és pel ple municipal que es reconeixen, sinó per lleis superiors, tenen una forta autonomia política i fins i tot tenen una forta autonomia financera, capaços de recollir tributs en aquest últim cas. No? La pregunta era com es situava Barcelona, no?, en aquest escenari. Segurament estaria entre el dèbil i el mitjà, no?, perquè sí que hi ha una va més enllà d'una simple desconcentració. Hi ha una sèrie d'estructures administratives, polítiques, etc, però segurament per situar-lo de ple dret en el segon en l'espai intermig, doncs faltaria aquesta dimensió no desenvolupada, que és l'elecció directa dels consellers de districte. Ja per anar concloent, senyalar o recapitular una mica quins són els reptes, no? Quins són els reptes segurament per una millora, per aquesta nova onada del procés de descentralització.
Jo crec que el tema territorial, ja ho he comentat abans, no? És a dir, hi ha un, s'han assentat els límits, però bé, ara el debat és un debat entre relació entre escales, no? I qui fa què. En el tema organitzatiu, molt lligat en aquest debat, jo crec que hi ha una feina important que ja s'està començant a fer de clarificació de les competències. S'obre a nivell organitzatiu una nova oportunitat per reformar l'administració i, com comentava abans, crec que els districtes tenen molt a dir per tota l'experiència, la proximitat, no? El creuament entre temes territorials, temes sectorials que fan des de la base. Queda clarificar, sobretot en el cas de Barcelona, quins elements de coordinació formal hi ha entre districtes i entre els districtes i la ciutat, i no només entre àrees i districtes, que seria com el debat clàssic, sinó amb la resta d'institucions, instituts, consorcis, etc., que tenen impacte també a nivell territorial. Respecte al tema financer, ja crec que s'ha de clarificar una mica més què vol dir això del 15% i si aquest 15% realment el gestionen els districtes, com diu la Carta Municipal, o no. Donar més autonomia en la gestió econòmica i també ser molt més clars amb els criteris redistributius. No? I aquí crec que hi ha una reflexió a fer, que hi ha una taula també aquesta tarda per debatre sobre aquest tema, però quina és la unitat de redistribució? Ha de ser els districtes o han de ser els barris? Segurament han de ser els barris, no? Tenir una sèrie de criteris més o menys contrastables que ens diguin doncs, quins barris tenen mancances i necessiten aquest un esforç suplementari per poder equilibrar-se en el resta de ciutat i segurament que aquesta comparativa no pot ser únicament a nivell de ciutat, sinó ha de ser a nivell metropolità. No? I el tema dels barris jo crec que és un tema clau, no? Que no estava prou elaborat en els 80 i que s'ha anat assentant com un espai clau de les polítiques locals a nivell de ciutat. No? Sobretot en l'àmbit participatiu. No? I la principal dinàmica, òrgans de participació es fa a través dels barris. No? I finalment, a nivell polític, pues, ja ho hem discutit moltes, s'ha dit moltes vegades, no? Que és a nivell de representació, és fer efectiva, no? I com, l'important és ja com fer-la efectiva, l'elecció directa dels consellers i les repercussions en la governança que això representa a la ciutat, no? Les competències dels presidents, i la possibilitat de que aquests elegits directament en els districtes formin part també del ple metropolità. Una cosa que tampoc és nova, que ja estava debatent-se als anys 80 quan es va pensar la reforma de la descentralització. I a nivell polític també com repensar, no?, aquest aprofundiment que es fa de la participació a nivell de barri, com això es combina amb unes unitats que continuen estant en un altre nivell superior que són els districtes. No? Al final estarem discutint a vegades sobre temes molt particulars sense una visió, o hi ha aquest perill d'una visió més en general, inclús a nivell de districte. No? I jo crec que un repte també a treballar és el com es traslladen, si els barris són els espais de proximitat i els espais de participació per excel·lència, com es traslladen aquestes demandes a nivells superiors de govern, tant sigui a la ciutat com a nivell metropolità. I amb això concluiria aquí. Crec que la idea sobretot era aquesta. Hi haurà les taules per debatre més en profunditat, però tenir aquest panorama més o menys complet i assenyalant alguns aspectes crítics també a nivell comparat. Moltes gràcies. Bon dia a tothom.
Jo no parlo català, jo me recordo quan vivia aquí a Barcelona, ja parlava una mica de català, però hace mucho. Así que voy a hablar en castellano, si no vos importáis. Y los slides están en portugués, porque supongo que así tenemos un esperanto ibérico aquí. Un poco interesante, pero seguro que lo entenderéis. Muchas gracias por la invitación a Lisboa, a la ciudad de Lisboa, y muchas gracias a Marc, personalmente, que lo conozco ya bastante tiempo. Yo voy a hablar vos, yo no sé, no estoy bien consciente de vuestros actuales procesos y dilemas en el proceso de descentralización y de reajuste de los poderes, de las competencias y recursos en las formas de gobernación territorial que tenéis aquí en Barcelona, lo conozco en el modelo de Barcelona como está actualmente. Pero no tanto vuestras cuestiones políticas y dilemas actuales, por eso voy a hablar del proceso en Lisboa, que es un proceso largo ya, tiene prácticamente 10 años, como voy a explicar ahora, y que sigue, no fue un proceso que ha terminado en un momento, tiene un equipo permanente de acompañamiento y monitorización, y que os voy a explicar ahora mismo. Supongo que es por aquí, sí. Tenemos en este momento en el municipio de Lisboa 24 distritos, no lo llamamos de distritos, llamamos de juntas de freguesía, que es un nombre muy complejo para nosotros mismos, que viene del latín, los fijos y los hijos de la iglesia, es una cosa muy antigua, pero tan antigua que en algunas cuestiones tiene algún ventaja, porque la que estoy ahora comprendiendo mejor vuestros dilemas, es que, por ejemplo, nosotros desde la democracia, desde la Constitución de la República de 1976 en Portugal, está en nuestra Constitución de la República que el pueblo vota en tres niveles, en el nivel del gobierno central, en el nivel del gobierno municipal y en el nivel de los distritos, de la Junta de Freguesía. O sea, desde 76 que votamos ya en nuestros distritos. La cuestión que hicimos, que planteamos hace 10 años, fue reforzar el poder y los recursos políticos, financieros y humanos y patrimoniales de los distritos urbanos en las principales ciudades portuguesas para hacer frente a los retos nuevos que existían en la urbanidad, como explicaré. Así que voy a hablar sobre todo de todo ese proceso, las razones, la sustancia, el proceso, la monitorización o acompañamiento, no sé si se dice en castellano acompañamiento, pero supongo que sí, cómo se fue indo capacitando en términos de gobernanza los distritos de Lisboa y lo que planteamos en este momento. Y lo que planteamos en este momento está indirectamente, casi directamente ligado con la reforma metropolitana, como Marc también ha pedido, que ya explicaré casi al final de la presentación, que en ese momento está aprobado ya por el propio gobierno nacional y el presidente de la República también lo firmó, una reforma de los dos metrópolis en Portugal, las grandes, Lisboa y Porto. En principio, si todo va bien en la Asamblea Nacional, vamos a tener elecciones autárquicas en 2021 y en 2021 el pueblo votará también en una autarquía metropolitana para Lisboa. La área metropolitana de Lisboa es, en términos de población, muy similar a la de Barcelona, prácticamente 3 millones de habitantes. Y hay una diferencia, entre otras, claro, ecológicas, etcétera, urbanísticas, hay una diferencia grande que es nuestro municipio central es mucho más pequeño que lo de Barcelona en relación con vuestra área metropolitana. El municipio de Barcelona tiene la mitad de la población de la área metropolitana. El municipio central de Lisboa tiene apenas 600.000 habitantes, porque tenemos una historia muy larga, muy antigua, de la gente ir por la margen del río, la margen del mar, etcétera, y hacer una fragmentación, como dicen los geógrafos, un poco más larga, mucho menos densidad, lo que es un problema económico y social también, es verdad, que la de Barcelona. De todas maneras, tenemos 3 millones de habitantes, el municipio central con 600.000, pero como es un municipio central
con una centralidad muy fuerte, económica, sobre todo política, naturalmente, todos los días entran en la ciudad central otros 600.000. Así que durante el día, no durante la noche, bueno, en la noche depende de los notívagos, pero durante el día tenemos más de 1 millón de personas en el municipio central. ¿Sí? Pero los que votan realmente son los que están con la escoba de dientes en el municipio, no de los que están de fuera, ¿no? 58% del producto económico regional está en ese municipio central o que configura realmente su centralidad. Hay otros aspectos muy importantes de la centralidad, que es una diferencia muy grande de Barcelona, y seguro que Nacho hablará de eso sobre Madrid, es que es ser la capital, la ciudad capital de un país, y sobre todo en un país como el mío, muy centralista, como los franceses, por ejemplo, hace una diferencia enorme. Es muy diferente Lisboa y Porto, muy diferente. Eso puede ser interesante para el debate, después más tarde. Muy rápidamente, yo tengo aquí un montón de slides, Mark me dirá para me callar cuando diga 5 minutos antes, y voy a hablar bastante rápido, de las razones que me parecían muy importantes también para este debate aquí, casi 10 años después, porque se fue iniciado en un proceso de repensar y de reformar los niveles políticos de competencias y recursos en el territorio de Lisboa. La primera razón fue que tenemos una nueva ciudad. Hay nuevos retos, hay una crisis. La crisis fue en 2008, el inicio del proceso fue en 2010. Se ha percibido, bueno, ahora se percibe más que nunca, claro, pero se ha percibido que el mundo estaba cambiando, que los niveles de competencia que teníamos antes de la reforma no eran cada vez menos suficientes para dar crédito a las necesidades del pueblo y de la ciudad, y se ha entendido que era fundamental hacer un proceso de reforma política. Lo iniciamos en la escala donde nosotros considerábamos que el fruto estaba más maduro, los distritos. Porque los distritos tenían una legitimidad electoral muy importante, que vos no tenéis, como ya lo sé, y es el tema, y uno de los temas, ya, claro. Tenemos eso, pero al mismo tiempo tenían muy pocos recursos, muy pocas competencias de gobierno de proximidad. Así el fruto maduro era seguramente el distrito, para hacer una reforma. Pero aprovechando esa reforma con esa posibilidad, esa es la farinera que está empezando, ¿no? Aprovechando la oportunidad política de hacer la reforma, que se ha hecho una cosa un poco distinta. Con el tema de la reforma de los distritos, hicimos un estudio completo de la ciudad, un estudio completo de lo que es la política en la ciudad, y estos principios que voy a mostrar ahora y son en ese momento los principios que estamos siguiendo para la reforma metropolitana, por ejemplo. Y por eso, como le decía, una nueva ciudad, hay nuevas políticas desde hace 10 años, no está aquí escrito, pero la ciudad fue gobernada por centro-derecha y derecha hasta 2007. En 2007 hubo elecciones y el Partido Socialista, con una lista de ciudadanos independientes, una coalición de Partido Socialista con una lista de Ciudadanos por Lisboa, se llama, que aún está, y que gestiona políticamente la ciudad desde 2007. Estamos en 2018. Como todas las máquinas, hay un poco de tensión de la herramienta que necesita alguna innovación de vez en cuando, que es fundamental, pero hace 11 años que esta coalición va gobernando la ciudad. Y muchas cosas se han hecho que voy a hablar de aquí a poco. Al mismo tiempo, se entendía de esta nueva urbanidad, o sea, que había una nueva generación que estaba entrando en el mercado de trabajo, entrando en la ciudad, entrando en la política, con nuevos movimientos vecinales, con nuevos movimientos ecológicos, que exigía esta transformación. Se ha hecho una cosa interesante, que fue una encuesta, ¿se dice encuesta? Una encuesta antes de la reforma, coordinada por la universidad, y ahí entramos nosotros. Yo soy profesor de la universidad, no soy un político, en fin, profesional,
Hay políticos profesionales, todos debemos ser políticos, supongo yo, pero profesor de la universidad, que he coordinado, Marco me ha dicho, en términos científicos y técnicos, la reforma. Hicimos, y está en bajo, hicimos una encuesta y 82% de las personas querían una reforma de los poderes políticos en la ciudad. Y eso fue clarísimo para avanzar y fue muy importante para hacer una gran coalición de aprobación de la reforma, de prácticamente, no sé las cifras de cor, pero algo como 70% de toda la asamblea municipal ha votado a favor de la reforma. Incluso los partidos de centro derecha, no la derecha, no el PP, nuestro PP, que las cosas nunca son un poco iguales, y no tanto también los partidos comunistas, pero la mayoría votaron por la reforma. Muy rápido, si me permiten. Claro, hay un reconocimiento de una creciente complejidad de la vida urbana, y eso fue clarísimo y es aún más clarísimo, de tal forma que en ese momento lo que hicimos en la reforma de los distritos de Lisboa desde 2000, oficialmente 2012, en ese momento se está, como he dicho, monitorizando e intentando poner más competencias y más recursos. Hay un modelo que no es estático, es permanente y permite que la propia Asamblea Municipal apruebe algunos momentos de nuevas delegaciones de competencia que vienen del municipio y van para los distritos. O sea, este sentido de que no se pueda tratar apenas de habitación, habitache, pero de habitat, de no se tratar apenas de empresas, pero de conocimiento, no tratar apenas de transporte, pero de redes de movilidad, no tratar apenas de espacio público, pero espacios de sociabilidad, no apenas de espacios verdes, pero estructuras ecológicas. Eso parece muy profesoral, mil perdones por eso, pero eso fue entendido, fue nuestro mensaje desde la universidad, entendido por los políticos, para hacer los principios de subsidiariedad y colaboración política entre los diferentes niveles de política urbana, ¿no? Bueno, ¿y qué hicimos nosotros? Hicimos un estudio, en primer lugar, coordinado por la universidad, pero los reportes del estudio aprobados en la Asamblea Municipal. Estudiamos el sistema ciudad de Lisboa, todas las nuevas cuestiones que tenemos, que teníamos en 2010, 2011, en la época, desde la ecología a la vivienda, a los transportes, a las cuestiones culturales, a falta de equipamientos culturales o de escuelas en determinados lugares, etcétera, hasta lo que llamamos el sistema político. Y cómo el sistema político, cómo estaba, conseguía o no adaptarse y conseguía suplir las necesidades del sistema urbano. Y ahí, como he dicho, miramos los mayores, en inglés, los gaps, los grandes desfasamientos, las mayores distancias, ¿no? Y percepcionados por la población, ¿no? El tema metropolitano es naturalmente importante, pero no es percepcionado, muy, muy, muy percepcionado por la población. Es quizás la cuestión más grande. Pero el tema de los distritos, sí. El tema de los distritos, hace mucho que grandes politólogos nos dicen que la afirmación de la política se define si realmente en el pequeño espacio público las cuestiones son tratadas o no, desde siempre, ¿no? Y así, aquí está. Fuimos a estudiar también lo que importantes think tanks, universidades y ciudades, incluso las vuestras, con el modelo de reforma hecho por el equipo de Jordi Borja y de Pascual Maragall en los años 80, con los franceses, naturalmente, sobre todo, y cómo los procesos de reforma se tenían hecho y todo lo que tenían conseguido, incluso sus fracasos. Una cosa muy importante es que no nos fuimos a comparar con Helsinki o Berlín, porque son realidades muy distintas. Nos fuimos a comparar con los españoles, con vosotros, con los franceses y con los italianos. Para nosotros, los portugueses, con los brasileños, porque hay un modelo político relativamente similar en algunas cosas.
en algunas cosas. Y ahí hicimos un reporte completo de evolución de los modelos de política urbana de estos países más similares con nosotros. Aquí está también para aclarar que los grandes objetivos en el proceso de reforma administrativa en las ciudades, mirando a España, a las ciudades españolas, a las ciudades francesas, etc., era un aumento de las competencias de los niveles de administración pública más local, la disminución de la segmentación sectorial en la escala local, el aumento de las acciones integradas y servicios partillados, supongo que se dice partillados, de partilla, entre recursos humanos entre distintos gobiernos, trabajar en cooperación con partidos, ¿sí? Mayor envolvimiento de los agentes urbanos y de los ciudadanos y un aumento del reconocimiento sociocultural de la propia política urbana, ¿no? Y fuimos también a mirar la tendencia de pasaje de una administración burocrática, modernista, top-down, típica, hierárquica, para una gobernación municipal cada vez más flexible, con avaliación por resultados, cogobernativa, de aproximación a los movimientos vecinales, a los ciudadanos, a las cuestiones de cada barrio, etc., ¿no? Un concepto importante para nosotros es el de espacio político. Un espacio político es un espacio donde se produce y desarrolla un tipo de acción colectiva y legítima. Y para tal deberá conter competencias y recursos. En las competencias, las primeras son las políticas. Después, las competencias financieras y humanas. Y después todo el otro tipo de competencias y de recursos, ¿no? Y eso para nosotros, como he dicho al principio, teníamos la base principal en los distritos, el pueblo ya vota desde 1976 en los distritos, ¿no? Pero al mismo tiempo teníamos distritos que estaban muy desfasados de las realidades actuales. Y uno de los procesos fue mirar al mapa, entender mejor las nuevas necesidades de la ciudad de Lisboa y cambiar los distritos, un trabajo similar al que Jordi Borges y su equipo han hecho en los años 80. Eso que para nosotros, en fin, técnicos, científicos, parecería algo obvio, fue lo más difícil para el pueblo, ¿no? Para la gente. Terminamos con distritos que existían desde el siglo XII. Había distritos del siglo XII. Lo terminamos. Y había, claro, gente que escribía en los periódicos diciendo que el rey de Afonso Enríquez, que venía de su tumba y iba a terminar con todos estos postmodernistas, etc., ¿no? En fin, en ese momento tenemos una tasa de aprobación de más del 80%, menos mal. Pero eso fue importante, ¿no? Muy importante. Y fue importante en ese sentido hacernos debates, varios debates, incluso con los historiadores, naturalmente, de la larga historia de Lisboa, como la vuestra, naturalmente, para envolverlos también como una parte importante de una reforma política que es la propia historia. Bueno, aquí en Cataluña lo sabe muy bien, ¿no? Y por eso, los principios que subyacen a la reforma de Lisboa son principios de grande política, de alta política, para los distritos, claro, pero principios de alta política. Tenemos una república, como sabéis, la República Portuguesa fue fundada en 1910 en el balcón del municipio de Lisboa, porque la consellería del municipio de Lisboa era republicana desde 1908 en la monarquía, era republicana, eso es interesante. Y en 1910 la República Portuguesa fue declarada en el balcón del municipio de Lisboa. Y entonces estábamos en 2010 cuando empezamos el estudio, conmemorando el centenario de la República. Hicimos entonces un modelo de principio de filosofía política que era desde la República 1,0, ahora con la revolución digital, eso parece muy antiguo ya, ¿no? 8 años después.
pasando por la República 2.0, que fue con la transición en la, nuestra revolución de 1974, de cumplir la República, hasta la nueva República, a profundizar la democracia. Y aquí sí, los nuevos principios que servirán para hacer la reforma de los distritos de Lisboa y que en este momento, como he dicho, sirven muy bien para hacer la reforma metropolitana. Y bueno, estamos hablando de territorio urbano. En mi país, en ese momento, al lado de la reforma metropolitana, se está también pensando en una reforma de las regiones, incluyendo de tema fiscal, nuevas leyes fiscales, etc. Estos son los principales principios. El principio de la proximidad, el principio de la subsidiariedad, el principio de la eficiencia administrativa y el principio de la cogobernación. Cuatro simples principios. Cuatro, pero que son la base del árbol que fuimos construyendo, ¿no? El principio de la proximidad dice que cuanto más próximo el poder de la cuestión, mejor se trata, de una forma simple. El principio de la subsidiariedad es eso, pero en cooperación con el apoyo de otros niveles de gobierno. El principio de la eficiencia es relativamente obvio, es que todo se puede hacer, pero se tiene que hacer mediante los recursos disponibles y con la máxima eficiencia de los recursos. Y el principio de la cogobernación es trabajar con la ciudad, con los movimientos, con los empresarios, con las asociaciones varias que existen y que en ese momento, como supongo que aquí, se están creciendo cada vez más, también por el tema de trabajo, etcétera, por las presiones urbanas nuevas que existen hoy en día. Yo voy a pasar este de largo porque no tengo aquí 30 slides y Mark me callará seguramente. Al mismo tiempo, hicimos en esos principios una carta estratégica. Fueron todos pilares fundamentales para construir la reforma. Y que hoy en día, casi 10 años después, lo entendemos muy bien, fueron muy importantes, por más, en fin, teóricos o conceptuales que sean, para una aprobación bastante larga en una asamblea ya en esa época con ocho partidos, ahora tiene más, con ocho partidos, en fin, grupos parlamentarios, y que era muy difícil hacer coaliciones para una cuestión tan alargada, ¿no? Y esos son un ejemplo de principios de la carta estratégica. Esto no pasa. Aquí está. No tiene el page down. Aquí está. De una forma muy simple, tenemos un ejecutivo municipal. Como he dicho, la población vota para nuestra cámara municipal, el ayuntamiento, pero también vota para los distritos, ¿no? Y son autarquías. Autarquías viene del griego autarcos, que quiere decir autónoma. Son autónomas. Y podemos tener un distrito de un color completamente distinto de un otro distrito al lado, un color político, y los dos de colores completamente distintos del ayuntamiento. Pero a pesar de eso, y por eso tenemos aquí el Ejecutivo Municipal, Ayuntamiento, lo podéis leer así, y aquí la Junta de Freguesía, aquí de esta parte. El objetivo era que el Ejecutivo tiene todas las competencias de gestión integrada y transversales. Y al mismo tiempo también las competencias de gestión local, pero con necesidad de actuación en red, como por ejemplo la limpieza de la basura por la noche, para después la reciclaje, etcétera, ¿no? Pero todo lo que son competencias de gestión local pasarían para los distritos. Pero eso no significaría una separación de las competencias. Al contrario, sería, no al contrario, pero significaría sí separación de las competencias, sabiendo claramente lo que es de quién, de la responsabilidad, pero por arriba de eso, una obligación de construir desde ese momento una serie de instrumentos completamente nuevos que no existían para casi nada,
¿no? Reglamentos de espacio público, reglamentos de cómo gestionar un equipamiento de proximidad, reglamentos de cómo gestionar recursos humanos de administración pública, que sí que existían algunos, pero no para la nueva situación. Y así fue un montón de trabajo jurídico, técnico, administrativo, para reformar las regulaciones existentes y crear nuevas, que en ese momento aún se están creando. Porque si tenéis un equipamiento en un espacio público, que se trata lo distrito o el ayuntamiento. Eso para limpiar es el distrito o el ayuntamiento. Y si hay un ciudadano que protesta, ¿protesta a quién? Todo eso debe ser lo más claro posible, ¿no? Independientemente de la participación común de los dos, ¿no? Y, en fin, el mapa, 5 minutos, voy a apresar un poco. El mapa es nuevo. Y en las elecciones de 2013 fue la primera vez que los ciudadanos de Lisboa votaron en 24 distritos, antes había 53, y los 24 ya están actuando bastante bien, unos mejor, otros peor, es normal. Algunas veces me dicen, incluso los periodistas me preguntan, pero aquel distrito está trabajando muy mal. Bueno, sí, claro. Yo estoy de acuerdo, pero es como son como los hijos que están en la adolescencia. Algunos tienen comportamientos más desviantes, otros menos. Algunos llegaron a la maturidad, a otros aún no. Pero no quiere decir que no los intentes formar, naturalmente. No quiere decir que los mantengas en casa toda la vida. Claro que no. Y es una metáfora que parece un poco infantil o adolescente, pero funciona muy bien, porque no puede nunca ser un objeción a hacer las reformas necesarias, ¿no? Hay en ese momento los distritos están haciendo un trabajo absolutamente notable, reconocido incluso por las Naciones Unidas en algunas situaciones o por la Unión Europea con programas de apoyo, etcétera. No voy a detallar eso, pero funcionan bastante bien en general. Y en este momento tenemos, sí, finalmente, como queríamos, no una autarquía en Lisboa, pero 25. 25 efectivas autarquías, una general de la ciudad y los distritos. Queremos tener 26 con la autarquía metropolitana, ¿no? O quizás un poco más, porque hay las otras autarquías alrededor de Lisboa, trabajando en conjunto. Muy rápidamente, 24 freguesías, como llamamos. En ese momento, los distritos de Lisboa tienen, y voy a pasar más rápido aquí, toda la responsabilidad de limpieza y manutención del espacio público y ambiente urbano, 2/3 de los espacios públicos, espacios verdes, estructuras ecológicas de la ciudad son responsabilidad de los distritos. La gestión y manutención de equipamientos de proximidad es todo lo que imagináis de escuelas, de centros culturales, centros de salud de proximidad, etc. Más de 700 equipamientos. La componente de acción social, de intervención comunitaria y apoyo a las políticas de habitaje son la responsabilidad de los distritos. ¿Qué es apoyo a las políticas de habitaje? Es saber exactamente si hay algún desahucio, ¿sí? Porque es la proximidad, saber exactamente cuáles son los pisos que pueden estar disponibles para apoyo, porque el ayuntamiento está muy lejos, no lo sabe, nunca lo saben. Los distritos sí, tienen la obligación de saberlo, etc. Y el licenciamiento de proximidad y de espacio público. Por tanto, 4 grandes áreas operacionales y una más, también muy importante, que es la propia organización y gestión de los distritos. Bueno, voy a pasar de largo. En ese momento tenemos cerca de 140 millones de presupuesto en los distritos total. Es un número interesante porque he escuchado Marc hablando que era cerca de 15% en Barcelona, los distritos. Esto es, yo he hecho una cuenta y me ha dado 15%. del presupuesto de la Cámara de Lisboa, lo que es muy curioso, ¿no? Tenemos en los distritos 1/3 de los funcionarios públicos, autárquicos o municipales de Lisboa, en los distritos, y ahora,
desde hace 3-4 años está formando, iniciando nuevos procesos, como por ejemplo una formación autárquica, un instituto de formación para todos, un atendimiento al municipio que es integrado para todos, los locales son los mismos, y cada vez más, en cada vez más proyectos, hay una partilla de funcionarios de distrito, funcionarios del ayuntamiento que trabajan en conjunto. Aún no llegamos a donde queremos en esa parte. Por ejemplo, París tiene bolsas de funcionarios que trabajan, son municipales, evidentemente, que pueden trabajar más en proximidad o más arriba, y depende de los proyectos de las escalas. No es fácil porque después hay, claro, cuestiones laborales, cuestiones sindicales a mantener y a asegurar. No es muy simple, pero es importante, ¿no? El proceso fue larguísimo, desde 2013, estamos en 2018. Esto no se lee, claro, es solo para vos enviar un mensaje que no se ha hecho en un día o en 6 meses. Vámoslo haciendo, lo vamos haciendo. Hay un roadmap, perdón el anglicismo, que está relativamente claro, que en la asamblea municipal se va aprobando paso a paso. Me das 2 minutos más. Muy bien. Muy importante es que con la reforma de los distritos, con el cambio de una importante placa política, hubo una revolución tectónica en, como esperábamos, en la política urbana de Lisboa. O sea, con el refuerzo grande de las competencias y responsabilidad de los distritos, el propio ayuntamiento ha cambiado mucho. Y eso es tan importante casi como la reforma de los distritos. O sea, el ayuntamiento ha hecho un proceso de desconcentración, no de descentralización, porque descentralización es dar poder a los de abajo, pero ha hecho una desconcentración de sus servicios para aproximar a los distritos. El ayuntamiento ha creado 5 grandes áreas en la ciudad y ha hecho una reforma interna para poner más cerca sus funcionarios de cada conjunto de distritos para trabajar en conjunto, precisamente. 5 grandes unidades de intervención territorial. Después, también muy importante, hay un cambio en la ley de las finanzas locales. Y eso en mi país significa ir a la Asamblea Nacional. Aquí en España será a las Cortes de Madrid. O aquí quizás en la Generalitat. Yo no sé ese detalle. Importante, claro. Fueron a la Asamblea Nacional, la Asamblea de la República, para aprobación de un cambio en la ley de las finanzas locales para las nuevas necesidades de los distritos de las ciudades. Una alteración a los cuadros ejecutivos de los distritos, o sea, la ley nacional también se ha cambiado para que cada regidor de distrito, presidente de distrito y cada concejal de distrito tenga su propio gabinete, sus recursos, sus responsabilidades técnicas, sus responsabilidades políticas, todo eso ha cambiado también. Y finalmente, nuevos protocolos de delegación de competencias entre el ayuntamiento y los distritos, en un nuevo paradigma, decimos así, que también la cooperación cambia también mucho. Yo terminaré, Marc, muy rápido. Voy a pasar estos diciendo apenas que la universidad, por protocolo con la Cámara, sigue aún hoy acompañando y monitorizando el proceso de reforma. No os voy a amasar con esto. Tenemos un grupo de estudiantes de máster y doctorado constantemente indo a los servicios, a los equipamientos, a monitorizar la eficiencia y la entrega de los servicios públicos y la calidad de los servicios públicos por la reforma. Eso lo paso largo, que no hay tiempo. Y otra cosa que hicimos ahora, sí, es una nueva encuesta, 8 años después de la primera, y como os he dicho, que la población en general está bastante satisfecha con los servicios de proximidad. La población está muy menos satisfecha con los servicios de
más estratégicos, pero eso tiene que ver con otras cosas también, con algún desgaste claro del ayuntamiento, pero con los nuevos retos que la urbanidad tiene hoy en día, sobre todo en el hábitat y en la ecología, en el empleo, claro, en la parte económica. Yo terminaría, aquí no hay tiempo porque no me deja, aquí están los nuevos retos que tenemos hoy, con la parte metropolitana que me parece, bueno, voy a pasar largo porque quizás al debate podemos... Eso lo dejo, Marc, si me das 2 minutos más, decir lo que estamos... Un minuto. Lo que estamos haciendo hoy. Eso pasa muy rápido. Aquí. Si viene o no. Sí, este es nuestro objetivo, no final, pero a medio plazo. Es tener una estructura permanente de coordinación política de gobernanza, o sea, de cooperación entre el ayuntamiento y los distritos, haber un concejal que su única preocupación es hacer la coordinación, la cooperación entre ayuntamiento y distritos, ¿no? Y todos los restantes cuestiones que en ese momento seguimos trabajando estarán dependientes de una afirmación política. Y ahora termino. Eso es lo que quería decir. Eso no hay tiempo. Sí, termino con este. Diciendo que es lo siguiente, es que aquí ya lo sé porque hablo mucho con mi amigo el profesor Oriol Nelo y tenéis el plan de barrios que está funcionando bien y de una forma muy interesante. Tenemos algo similar en Lisboa y es un ejemplo final que lo trago ahora, que llamamos también algo como un plan de barrios, lo llamamos un nombre muy raro que es el BIPZIP, que es barrios de intervención prioritaria o zonas de intervención prioritaria. Es un ejemplo, entre otros, de cooperación entre los nuevos distritos y el ayuntamiento. O sea, un estudio hecho para mirar en toda la ciudad dónde están los mayores problemas, sociales, urbanísticos, culturales, etc. Y en esos barrios se hace una capacitación de los movimientos vecinales, de los jóvenes, de los proyectos interesantes e innovadores, y los damos recursos y competencias para trabajar ellos mismos en las posibilidades de cada barrio, ¿no? Y eso es una gestión conjunta del ayuntamiento con los distritos. Y de tal manera está funcionando de una forma interesante que ahora, esas son las dos partes finales aquí abajo, ya tenemos gabinetes propios donde están todos involucrados, trabajando en conjunto, en cada reunión, en cada cuestión, en cada proyecto, y ya tenemos una red que llamamos DLBC, Desarrollo Local de Base Comunitaria de Lisboa, que se reúne cada mes para tratar de cuestiones de cogobernación en esa nueva realidad. Bueno, muchas gracias. Hola, hola. En 10 minutos. Vale, sí, muchas gracias, Joao. Yo me sabe mal cortarte por lo interesante que es el caso de Lisboa y por tu acento portuñol que me tiene ahí encandilado. Yo podría estar escuchándote horas. Pero me gustaría también dejar un poco de tiempo al público, al menos unos 10 minutos para preguntas, intervenciones, lo más breve posibles o lo más concretas posibles, ¿de acuerdo? Si no, nos podemos preguntar entre nosotros, puedes ir y podemos seguir aquí. Mariona tenía una pregunta. Bueno, si nadie participa, quería preguntar a Joao por el tema metropolitano, que lo has dejado un poco a medias, que a mí me interesa ver cómo se ha articulado esto, esta multiescala. Gracias. Sí, lo tenía un slide al final. sí, en ese momento se ha hecho un acuerdo entre el gobierno nacional y los alcaldes de las dos áreas metropolitanas. En marzo fue firmado ese acuerdo, incluyendo el propio presidente de la República.
Y se va a hacer de una forma también gradual. Cuatro tipos de competencias, que son las ecológicas, estoy simplificando, claro, la de planeamiento y ordenación territorial, transportes y economía. Lo de economía incluye las grandes infraestructuras, que serán competencia de las futuras autarquías metropolitanas. En principio, la próxima elección municipal, tuvimos el año pasado, 2017, vamos a tener 2021. En 2021 votaremos en principio en las nuevas áreas metropolitanas de Lisboa y Porto. ¿Por qué digo en principio? Porque, en fin, todo está cambiando muy deprisa y aún no está aprobado en la Asamblea Nacional. Se ha hecho un pacto, sí, con varios partidos, con el presidente de la República, ayuda bastante, pero no está aún, está discutiendo aún muchas cosas, pero en principio va a pasar eso para 2021. Ayuda bastante, no puede ser que no, que el antiguo alcalde de Lisboa es ahora el presidente del gobierno y es una persona muy reconocida y algunos miembros de su gabinete tienen una visión territorial bastante empeñada. ¿Habéis tenido tiempo para pensar una pregunta, una observación? Jo una contextualització, perquè m'ha agradat molt la intervenció de Joao Seixas, sobre el ámbito, porque cuando hablamos de ámbitos metropolitanos, hablo de 18 municipios en una área que he visto que es de 3.000 kilómetros. Es decir, no es nuestra área metropolitana, es els dos Vallès, el Maresme, el Baix Llobregat, per contextualitzar quan ens comparem amb altres ciutats. Y ahora los barrios, ¿no? Que las, ¿cómo lo ha llamado? ¿Cómo se llaman? Las juntas, ¿no? Son de un hablado que tiene 24 en un municipio de 600.000 habitantes, es decir, que es más parecido a nuestro barrio que no a nuestro distrito, ¿no? Yo para contextualizar, cuando hacemos la reflexión, ¿no? Aquí, ¿qué significaría? Ponerlo en relación porque me parece que es importante tanto en el nivel metropolitano como cuando pensamos de qué quiere decir descentralizar, porque aquí estaríamos hablando ya casi del barrio, si lo comparáramos con la medida de estas juntas. Una breu reflexió. M'ha semblat molt, molt interessant les tres aportacions. A vegades dona la sensació que tant en el debat de les propostes de models en l'escala metropolitana com a la descentralització cap a nivells locals, li donem moltes voltes als models i comparem amb diferents realitats, però potser això després encaixar-ho a la realitat concreta, i potser per l'experiència de Lisboa, el que explicava ell, potser per això ens ha interessat tant, no? Encaixar-ho a la realitat concreta de cada lloc, que més enllà del model teòric i el dia a dia de la gestió és molt concret i també les diferents situacions polítiques a cada lloc fa que segurament sigui tan complicat d'implementar, perquè els models poden ser molt clars, però després a l'hora de portar-ho a la pràctica et pots trobar amb 25.000 casuístiques, per una banda polítiques i per una altra banda de gestió, que fa que no t'encaixi i que acabi quedant amb el model. I a la ciutat de Barcelona tenim el mateix, portem la penitència a sobre, no? Perquè el model de primers dels 80 encara li estem donant voltes i es van plantejar unes coses i tampoc s'han acabat de concretar, no? Llavors, com podem sortir d'aquest bucle d'anar-li donant voltes als models però no acabar de concretar bé el que es vol, tant a un nivell metropolità com a un nivell de descentralització de barris? Jo introdueixo una pregunta resposta al Marc alhora, si em permeteu, que crec que ens equivoquem quan busquem un model. O sigui, això és dels anys 70, per dir-ho així molt a lo bruto. Avui en dia no hem de buscar models, sinó processos. Crec que per això el cas de Lisboa és interessant i és inspirador, perquè és veure quin procés, i llavors intenta tenir un model que després apliques a la realitat amb aquestes ciutats complexes que tenim i que a més per sort són vives i van canviant, i unes administracions que cada cop, bueno, que totes tenen les seves inèrcies i els seus TIC, les seves fortaleses i les seves febleses, no té sentit buscar aquest model
evidentment no pots anar donant pas, has de tenir un marc conceptual, però no un model. I en aquest sentit, una mica la pregunta anava també cap allà. O sigui, Lisboa, que jo entenc que el que es fa és partir més d'unes necessitats i d'una reflexió que no pas tant d'un model al que anar-hi. No? Un poco és el que m'interessava saber, si havia un model de referència final, o si és més nosaltres fem un diagnòstic i a partir d'aquí, con lo que nos vamos encontrando i con ese diagnòstic i esas necessitats que van sorgint, vamos construint el model sobre la pràctica, sobre la base pràctica que nos da la pròpia ciutat. Li volia demanar en concret a en Marc, quines creus que són les raons o les dificultats o les pressions, no sé quina és la qüestió, perquè hagi estat tan impossible lo de l'elecció directa de regidors? Havent-hi hagut una voluntat des de l'inici, no?, d'això. Bueno, sí, es verdad, tenemos esa enorme ventaja, empezando por la última cuestión, que por la Constitución de la República Portuguesa hay una elección directa de los distritos, ¿no? Los distritos los cambiamos, efectivamente, pero mantenemos, claro, la elección directa y reforzamos incluso la capacidad política de los distritos urbanos, ¿no? Los otros referentes, también conectando con lo que pienso que entendí, hace mucho que no parlo catalán o escucho catalán, pero entiendo. Los otros modelos, el análisis de los otros modelos fueron muy importantes para nosotros para mirar varias cosas. Los principios fundamentales, ¿no? La forma de hacerlos, lo que fallaron, estudiar los fracasos es muy importante. Muy importante, sobre todo en cuestiones de política territorial. Por ejemplo, en la cuestión metropolitana, ¿no? Hay un señor francés muy famoso, que mis colegas de mesa seguro conocen, Christian Lefebvre, que trabaja hace mucho en la metrópolis francesa, y dice que tiene un texto similar, se llama La metrópolis improbable, porque es muy raro, muy difícil, porque es un contrapoder a la gran política, a otro tipo de políticas, y a una cuestión muy importante, pero latente, pero muy difícil. Y por eso, lo que ha fallado, lo que ha fracasado, nos ha siempre interesado mucho. Y por eso tuvimos mucho cuidado con esas cuestiones. Y parece casi un paradoxo en tiempo de urgencias urbanas, como tenemos hoy, pero no gastamos un montón de tiempo en este proceso conceptual de la independencia, hecho por independientes de la universidad y por movimientos y por encuestas. De tal forma se tornó fuerte, pero con un lenguaje no técnico, académico, no. Pero de tal forma se tornó importante que cuando llega a la Asamblea Municipal o Asamblea Nacional es aprobado con 3/4 de los votos. Y eso es muy importante. Y las encuestas también. Porque los políticos, claro, lo reconocen, pueden estar pensando en todo lo que sea, pero eso reconocen, ¿no?, supongo. Y eso fue importante. Y el estudio de los otros modelos, sobre todo aquí, Barcelona, Madrid, los franceses o los italianos, fueron muy importantes para nosotros. Para nosotros, especialmente los franceses. Porque nuestra estructura político-administrativa es más próxima de la francesa. Y por eso los cambios que se han hecho en Francia de descentralización en los últimos 30 años los estudiamos bastante, ¿no? Los franceses ahora ya no son napoleónicos, eran napoleónicos, pero con los movimientos de descentralización constante han hecho unas reformas territoriales muy interesantes, que no funcionan igual en todas las ciudades, y eso también es interesante aclararlo, ¿no? Y, en fin, ¿qué puede ser más? Que en ese momento, conectando con la metrópolis, son los principios que seguimos hoy para hacer la reforma metropolitana, y en principio todo pasará bien. Estas reformas tienen siempre críticas, van a tener siempre muchísimas críticas. Me recuerdo bien que cuando hicimos, en los primeros 2 años de la reforma, hicimos un dossier de press release
más del 80% de las noticias eran sobre lo que acaba, lo que termina, la muerte, lo que no va bien. Esos son señales de los tiempos también, pero seguimos adelante con un poco más cansancio, pero en fin, las cosas andaron. Mañana tenemos una mesa específicamente para debatir este tema, ¿no? Que es uno de los grandes temas pendientes, ¿no? Mi opinión, bueno, hay una controversia en el ámbito legal sobre si el propio municipio tiene las competencias para regular la elección directa de los consejeros de distrito, o bien eso tiene que pasar por un cambio en la legislación estatal, en la ley electoral general, ¿no? Este es el quid un poco de la cuestión, y ya sabéis de momento quién ha ganado en esta controversia. Y en el fondo, quizá más político, ¿no? de esta controversia legal, está en juego la autonomía local, ¿no? Es que se entiende en este país por autonomía local, y eso se plasmó muy claramente en la lucha por la Carta Municipal de la ciudad, ¿no? Y la lucha por una mayor autonomía, que aún parece que no ha sido suficiente para avanzar en este tema de elección directa de los consejeros. Y por otro lado, ¿no? Por un lado, las dificultades de autonomía local, la persistencia de ese planta napoleónica uniformista que incluso en los países más centralistas ya se ha roto, ¿no? Y aquí es muy, muy difícil. Es como se mantiene por un lado la uniformidad y a la hora la inexistencia de políticas urbanas desde el Estado. Y así es muy difícil poder avanzar en procesos como los que estamos hablando.